Hola, em dic Dolors Feixula, tinc el carrer Corquines de fer pa amb tomata. El vaig obtenir a la discoteca Cretes d'Olot fa aproximadament uns 20 anys. Estic treballant a la cooperativa de la Fageda, terme municipal de Santa Pau. I el que vull fer ara és una petita demostració del que és un bon pa amb tomata en els companys de feina. Per fer un bon pa amb tomata, cap secret, que les tomates siguin madures al màxim possible, que el pa sigui bo, juntament amb l'oli. Ara, qüestió de posar sal i oli, cadascú pot fer com vulgui, primer una cosa, després l'altra o viceversa. Per acompanyar aquest bon pa amb tomata, com veieu, embotit o xocolata o qualsevol altra cosa. El que m'ha passat alguna anècdota curiosa, com d'anar tan de pressa a esquitxar la gent que tinc al voltant, i etcètera, etcètera. Simplement que això no m'ha passat cap més altra cosa que no sigui aquesta. I ara us vull convidar a que mengeu un bon pa amb tomata. Espero que si feu alguna festa els directius de la cooperativa La Fageda em convideu, no els cobraré cap cèntim.